Hola, benvinguts a aquesta informació meteorològica, prediccions per Akbar. Que s'acabi ja aquest 2022. Annus horribilis meteorològic. Dels 12 mesos, 10 hem tingut temperatures molt elevades, poquíssima precipitació, tret d'algun raconet, sequera que es manté, i això sí, la primera quinzena de desembre s'han mogut coses i hem tingut pertorbacions. Aquestes imatges són molt curioses. Què està passant aquí? Això és a Holanda i ningú pot anar en bicicleta ni amb cotxe perquè ha caigut pluja gelant. Ha fet molt de fred, però ara està arribant una massa d'aire càlida i està plovent i tot es congela. És un fenomen curiós. I per què està pujant la temperatura? Doncs perquè està emergint una massa d'aire molt calenta. Ara l'explicarem. També la sequera, fa més d'un mes, era molt acusada en algunes zones de l'interior d'Espanya i de Portugal, però per sort en aquelles zones sí que ha plogut de valent i s'han recuperat una miqueta o bastant els embassaments, fins i tot amb conseqüències d'inundacions a Portugal o a Andalusia o a Extremadura. Però què és el que està passant? Doncs que aquesta aixeta s'ha tancat. A Catalunya hem rebut precipitacions, però menys importants que la resta de l'Estat. I això sí, anem a veure aquest mapa de temperatures pel dia de Nadal. Altre cop, gran part d'Europa ocupada per temperatures molt elevades. Anem a veure les prediccions meteorològiques i podrem comprovar com no apareixen pluges a curt termini. Vegin, divendres, dissabte, diumenge, dilluns, dimarts no hi ha precipitacions, sol, algunes boires i temperatures molt més elevades de les que tocarien per aquestes dates, embassaments del 32%. I més enllà, què és el que passarà? Doncs també temperatures força elevades, baixaran una miqueta cap al dia 31, alguna precipitació, però no es veuen pluges ni nevades. Temperatures realment força més elevades de les que tocarien per les dates. Així doncs que ens anem a Reis sense cap pertorbació. Esperem que després la cosa s'animi perquè això no pot continuar així. A veure, seria extraordinari. Res més, tot i així, que passin molt bones festes.